Allora, Pere, come te siete organizzato pro questo referendum, pro sul processo referendario? Bé, doncs, històricament, això comença fa entre 10 i 7 anys, amb moltes manifestacions per l'autogovern, després de que el govern espanyol no acceptés l'Estatut d'Autonomia que s'havia renovat i s'havia votat per la població catalana. Llavors, sobretot, comença com un procés des de baix, en què alguns pobles, sobretot des de l'independentisme i des de l'esquerra, comencen a organitzar les consultes populars per la independència. Això sí que comença fa uns 7 anys i això va ser com un efecte dominó, a molts pobles es va anar fent i això va fer que hi hagués un substrat popular molt important amb una idea més clara de cap on es volia anar, què es volia fer per aconseguir la independència. D'aquí van néixer tota una sèrie de paraigües organitzatius, sobretot l'Assemblea Nacional de Catalunya, que en un primer moment partia molt de la base, estava molt organitzat, independentment als partits polítics, però al cap d'un temps, que aquesta organització va anar fent més seguidisme al govern. Paral·lelament hi havia altres organitzacions, també partits polítics com la CUP i altres assemblees més locals que seguien amb el moviment més de base.